Amics de Revista Sociedad, capítol de felicitacions i ho anem a fer començant manant un fort abraç i un bes a tots aquells que estiguin celebrant el seu sant aniversari o qualsevol altre menester, però, a més, en particular i en especial en el seu permís, a Amadeu Laborda. Un fort abraç, un bes també per a Sol Ruiz, Anna Coll, moltes felicitats també, i Maria Dolores Porta. De manera pues, un bon més efusiva, perquè el tenim així en casa, pues, també volem felicitar al nostre amic José Luis Rubio. Pepe Leu Rubio, per a tot l'equip de Revista de Sociedad, que és el nostre càmera, un dels nostres càmeres i el que s'encarrega de portar aquestes imatges que després vostès veuen en les seues cases. No? Pues ahí està Pepe Leu Rubio, geni i figura. El tenim un gran de Revista de Sociedad i, sobretot, una gran persona i millor professional. No s'han acabat les felicitacions així, no s'han acabat les felicitacions perquè també tenim que felicitar a Amparo, la Comba i a Vicent, la Comba, que estan de celebració del seu 37 aniversari de casats. I és que, pues, si abans parlem de geni i figura de Pepe Leu Rubio, pues, quan parlem del senyor de la Comba és el mateix. És una gran persona, molt volgut també per tot l'equip de Revista de Sociedad, i, bueno, i què podem dir d'Amparo la Comba, no? Que també és alma mater del nostre programa i l'elegància personifica. Enhorabona als dos, Vicent la Comba i Amparo la Comba, que per cert, Amparo, moltes gràcies també per substituir-me aquestes dues setmanes en companyia d'Anna Muñoz al front de la presentació del programa.